Ràdio Ciutat de Badalona. La tragèdia del carrer del Canigó, on tres persones van perdre la vida arran de l'esfondrament de part d'un edifici, està centrant l'actualitat badalonina d'aquest inici d'any, un incident que ha desencadenat el desallotjament de quatre edificis, la signatura d'un decret d'emergència per part de l'Ajuntament i també la creació d'un gabinet de crisi per part de la Generalitat. Aquesta és una de les qüestions que tractarem en els propers minuts aquí al Badalona Matí i ho farem amb l'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, amb qui repassarem els principals temes d'actualitat de la ciutat. Molt bon dia, alcalde. Bon dia. Aquest dilluns, i després de 20 dies de l'esfondrament d'un edifici al carrer Canigó, la Generalitat s'ha compromès a assumir més de la meitat de les despeses de les inspeccions dels edificis afectats per l'esfondrament, d'ara fa ja 3 setmanes. Hagués volgut una reacció més ràpida? Home, sempre és desitjable una reacció més ràpida, però sí que és cert doncs, que les darrers dies vàrem estar parlant, i això és cert, i ho tinc que reconèixer, però sí que deixem molt clar com són les coses. El que assumeix és la meitat, el que van dir, la meitat de la despesa d'aquest sobreinforme o nou informe que volen fer amb el Col·legi d'Arquitectes, que a mi em sembla bé, no? Però de moment el que assumeix és aquesta qüestió. El que és real és que avui per avui l'única administració que ha posat diners, l'única administració que està pagant l'hospedatge dels veïns, que ha pagat als advocats, a l'advocat, al gabinet jurídic dels veïns, que ha pagat l'alimentació d'alguna família i que estem pagant a l'empresa que està fent la inspecció a totes les finques, és l'Ajuntament, que ja hem invertit gairebé 100.000 euros. Clar, vostès ja havien, utilitzant doncs, aquest decret d'emergència, també sol·licitat i encarregat, millor dit, doncs, aquesta primera inspecció. Aquesta nova inspecció que ara assumirà el Col·legi d'Arquitectes retardarà el tenir una diagnosi final? No. Serà una investigació paral·lela, a mi em sembla molt bé. Nosaltres vam entendre que no podíem esperar ni la reacció de la resta d'administracions ni que els veïns, amb tota la bona voluntat, es posessin d'acord, com els hi vam demanar, contractar doncs, a les empreses que facin la revisió i seguint el criteri, la recomanació, vaja, dels bombers de la Generalitat, doncs vàrem contractar una empresa que tenia experiència, que ja va tindre una actuació amb una desgràcia similar que va passar fa uns anys a Barcelona, a Torre Baró, em sembla que... El Torró de la Peira, efectivament, i bé, ens hem posat a treballar des de ja fa més d'una setmana. Quin és el tant percent d'immobles que ja s'han pogut inspeccionar? Com avancen aquestes inspeccions? Bé, s'han inspeccionat ja els immobles, o gairebé tots els immobles que hem tingut que desallotjar, s'han inspeccionat 4 immobles més que els veïns van detectar alguna escletxa que els hi preocupava i s'està avançant amb l'avaluació del que consideren que és el més important, que és l'estat en què es troben els àtics de totes les finques. I què és el que s'ha detectat fins ara? Bé, encara no tinc l'informe. Per tant, doncs... sí que sembla que hi ha bastanta construcció en els àtics que, com a mínim, el que fa és provocar més pes a les estructures que per si doncs, no estan amb les millors garanties. De fet, el cas de l'esfondrament del número 9, aquest sí que està judicialitzat, encara no es coneixen les causes, i ahir el Col·legi de l'Arquitectura Tècnica de Barcelona, el CATEP, lamentava també la lentitud amb què, segons afirmen, s'estan realitzant doncs, aquestes investigacions no?, sobre les causes que van provocar aquest col·lapse parcial en què doncs, van morir 3 persones. A mi em sembla, i ho dic amb sinceritat, que la jutgessa del número 1 està fent les coses amb seriositat i jo no entré a valorar si va ràpid o no va ràpid. Nosaltres, doncs, la jutgessa, entre altres informacions, ha demanat un informe a bombers, a Mossos d'Esquadra i al de l'Ajuntament. El de l'Ajuntament s'entregarà de manera immediata, o sigui, abans que finalitzi la setmana, i per tant, doncs, la jutgessa sabrà els ritmes. La crítica del col·legi respecte a aquesta investigació judicial, doncs ells tindran, suposo, els seus arguments. A mi em sembla que és una persona que està fent les coses amb seriositat. A partir d'aquí,
doncs cada un té la seva opinió i el Col·legi d'Arquitectes té la seva, que també mereix el meu respecte. Mm-hmm. Si no vaig equivocada, 11 persones van requerir ajuda pel que fa doncs, això, una alternativa a un habitatge de substitució, una alternativa habitacional, en no poder doncs, estar a casa d'amics, familiars o de més, no? Encara s'està oferint aquesta ajuda? Sí, sí, constantment. O sigui, nosaltres tenim aquesta ajuda. També és cert doncs, que ara ja comencem a demanar quina és la situació econòmica de cada família, perquè a l'Ajuntament nosaltres tenim que estar parant el primer cop, però l'Ajuntament no es pot convertir doncs, en qui paga eternament un hospedatge a persones que tinguin una situació econòmica que no sigui urgent. No? Per tant, doncs, ja portem dues setmanes, 20 dies aproximadament. Tothom que ho ha demanat se'ls ha donat, només ha hagut una família doncs, que ja se li ha acabat per temes econòmics, mm-hmm. vale? I si hi ha alguna família que en demana més, doncs estudiarem la seva situació i faltaria més. Mm-hmm. Per tant, no sé si cal un informe de vulnerabilitat, no? Per el detall no ho sé. Acollir-se sí, en aquesta ajuda? O no és no tant a la millor un informe de vulnerabilitat, en aquest cas, però sí doncs, que a través doncs, dels ingressos es vegi que són persones que necessiten aquest tipus d'ajut de poder, que l'Ajuntament els hi pagui una pensió, no? Perquè si ens trobem que no és el cas, que jo sàpiga, no hi ha cap cas. Però si trobes algú que cobra 2.500 o 3.000 euros, doncs tampoc no té massa sentit. No sé si previsiblement pels veïns de l'edifici es fondrà parcialment, no? El número 9, el retorn a casa seva no serà en un curt termini de temps. Hi ha previst en aquest cas per aquests veïns això, el buscar un allotjament a llarg termini? Sí, a llarg no, a mig termini sí. Estem treballant amb el Departament d'Habitatge de la Generalitat de Catalunya. Crec que podem tindre notícies aviat. Jo aquest matí tinc a última hora una reunió sobre aquesta qüestió per intentar uh-huh. trobar una fórmula d'encaix i, per tant, jo crec que tant, evidentment, de manera immediata, els de l'edifici número 9, que és el que es va enfonsar, que ho sol·licitin. Crec que podem trobar una alternativa i la resta, en funció de l'horitzó del temps, doncs, jo ho deia, no?, abans d'ahir, segurament la resta de finques doncs, apuntalant determinats llocs de la vivenda, que és una obra ràpida i tampoc no és molt, molt, molt costosa. Mm-hmm. Crec que el cost depèn de les circumstàncies personals de cada un, no? Però tampoc no és una obra que requereixi molts, molts milers d'euros, doncs podran entrar amb una certa celeritat. No? Per tant, anem a veure exactament quina és la situació. D'on han de sortir aquests habitatges? De l'Agència d'Habitatges de Catalunya? De la Generalitat de Catalunya i també des de l'Ajuntament ens estem movent. Va dir que havíem parlat amb alguns tenidors. Sí, per això dic que hem parlat amb alguns tenidors, crec que podrem aconseguir alguns habitatges, però també no perdem de vista una cosa, la major part d'aquests habitatges que ens ofereixen els tenidors són habitatges que no els pots entregar perquè no estan en condicions. Per tant, hem de negociar quin és el període de cessió, perquè uh-huh. si és un període de cessió, 6 mesos, i ens tenim que gastar 40.000 euros en fer una reforma, no surt, vamos, és llençar els diners de l'Ajuntament. Aleshores, estem acabant de negociar aquest aspecte, però jo crec doncs, que aviat podem tindre bones notícies. Parlem de grans tenidors? En algun cas, de grans tenidors o fons d'inversió, entitats financeres, i per l'altre, paral·lelament, amb el Departament d'Habitatge de la Generalitat, que crec que anem per el bon camí. L'altre dia teníem ocasió de parlar amb l'equip d'advocats, no?, que estan fent l'assessorament jurídic a les persones afectades, un servei que es va oferir també des del primer moment per part del govern. Tenen previst fer d'intermediari amb les asseguradores? Ens deien que majoritàriament les asseguradores no estan posant a l'abast dels seus usuaris un habitatge de substitució. Bé, per això la primera mesura que van emprendre, a part de donar hospedatge a qui no podia, a qui no tenia on anar a dormir, va ser contractar aquest gabinet d'advocats per acompanyar en els veïns i que els assessori a l'hora d'enfrontar-se amb les asseguradores, que tots sabem doncs, que les coses fàcils a l'hora de contractar l'assegurança te la posen, però quan els necessites doncs, comencen a aparèixer les dificultats. I per això els hem posat un advocat que, repeteixo,
que té un cost que està pagant l'Ajuntament. Aquest propi servei jurídic demanava que es condonés l'IBI, l'impost de béns immobles, que és un impost municipal, a les persones afectades. No sé si el govern estudia aquesta possibilitat. Si legalment es pot, doncs els habitatges afectats es podria mirar, però jo em sembla que aquesta opció no existeix, però segurament doncs jo demanaria al gabinet d'advocats que centri el seu esforç i el seu temps en intentar doncs apretar les companyies d'assegurances, que són els que tenen que donar resposta en els veïns afectats, i són els que tenen que cobrir les despeses que repeteixo, en aquests moments l'únic que les està pagant és l'Ajuntament de Badalona. Canviem de qüestió, perquè just ara fa uns dies una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya donava la raó al govern local pel que fa a la decisió de no declarar la MOBA com a patrimoni cultural d'interès local, i per tant l'enderroc podria tirar endavant, no? Han comprovat si es podria recuperar aquell expedient d'enderroc que aprovat el 2021 per accelerar l'operació? S'està comprovant, com que tenim un marge, no podrà ser abans de 30 dies, perquè tenim que esperar per veure si s'acaba presentant recurs o no, doncs durant aquest període ho tindrem clar i aleshores actuarem d'una manera o una altra. Jo espero doncs que tothom, les eleccions municipals ja han passat, no fa falta en aquests moments intentar desgastar el meu govern dient el contrari del que es deia quan un governava, i per tant el que intentar és primar l'interès dels veïns i primar l'interès de Badalona. I escolti, hi ha una sentència que és molt clara, hi ha una sentència que tanca les portes, que només permet un recurs en funció de que si els jutges no han aplicat bé la llei. Qualsevol persona que tingui mínim coneixement de jurídic sap que està tancat el tema i que, per tant, escolti, anem a intentar doncs dignificar aquell espai i garantir que no ens caigui un tros doncs de ciment d'aquell edifici al cap de ningú, i per tant anem a tirar-ho ràpid i fer la millor plaça perquè els veïns estiguin contents i satisfets. Per tant, si no hi ha recurs a finals de març, l'enderroc serà imminent? És el que li vaig dir als veïns, si no hi ha recurs, doncs serà imminent, no sé si a finals de març o abril, però serà imminent. I pel que fa al projecte de la plaça? Serà imminent sempre, perdó, i quan el contracte que tinguem no estigui vençut, perquè fa 3 anys, això ho vam tirar endavant en el 2021, en la meva segona etapa d'alcalde, va quedar aturat, han passat molts de mesos i hem de veure doncs si es pot recuperar, si no, si han pujat el preu doncs dels treballs, si no, bueno, és el que estem mirant. I sobre el projecte, no?, que ha de redefinir aquest espai, ja tenen alguna proposta? No. Nosaltres, sí que tenim clar, tenim uns primers dibuixos que en el seu dia vam presentar l'any 2020 als veïns, però no tenim una proposta ni tancada ni més o menys definida. Sí que volem que sigui un espai que tingui poc ciment. També és cert doncs que en aquests moments a posar verd és complicat perquè ja no plou, s'està assecant tot. Però vaja, farem una plaça amb una idea que creiem que els pot agradar als veïns. I abans de tancar la plaça, doncs, els veïns podran opinar i dir la seva. Amb o sense equipament? Pot ser que hi hagi un equipament. Tampoc no... podria ser, però tampoc no ho tenim clar del tot. Hem de veure com queda definida tota la plaça. Si acaba ubicant un equipament, tenen pensat de quina tipologia? No. Quin servei oferir? No. Aprofito, abans de canviar de qüestió... El que sí que li dic, i això és una idea, que estem començant a estudiar i que, per tant, la dic, però que, insisteixo, és una idea que estem estudiant si encaixa. I és la millor un dels dipòsits d'aigües pluvials que tenim que construir per evitar doncs el que ens ve passant tota la vida, que quan plou l'aigua de mar s'embruti, l'aigua bruta arribi al mar, doncs igual un dels dipòsits estaria bé fer-ho a sota d'aquesta plaça. Clar, 3 dipòsits es va comprometre durant aquest mandat. 3 o 4. 3 o 4 durant, a banda del dipòsit ja existent, que és el dipòsit existent, que el vam tirar endavant durant el meu primer mandat.
I quin és el requeriment? Interpreto que aquesta pastilla, que aquest solar que quedarà una vegada s'enderroqui la MOPA, doncs té les característiques idònies per ubicar-hi aquest dipòsit. Podria ser, és el que estem mirant, eh? No és segur ni molt menys, però ho estem mirant. La voluntat és que aquesta legislatura tirar endavant aquests 3-4 dipòsits. L'últim que vam estar parlant eren 4 dipòsits, estem parlant d'una inversió aproximada d'uns 30 milions d'euros, uns 6 milions i pico per... perdó, 6 milions i pico, 6-7 milions i pico per dipòsit, i bé, el meu objectiu és que quan plogui els veïns de Badalona el dia següent ens puguem banyar i no tindrà que estar 2 dies esperant perquè està l'aigua bruta i contaminada. En part, per fer possible això, pensava també encomanar-se a la Unió Europea. Té prevista alguna trobada properament per demanar capital per poder fer aquestes obres? Estem treballant en dues direccions diferents. Una, el finançament Unió Europea, i per un altre costat estem treballant amb l'àrea metropolitana de Barcelona, que és qui és competent, que jo tinc una reunió, l'ençà que la tenia, no sé si avui mateix o la setmana que ve, no, el que passa que avui l'he tingut que canviar per un altre tema, però en els propers dies tinc una reunió per al tema de la construcció dels dipòsits, aviam com ho fem. És una realitat, ho estem treballant i ho estem acabant de concretar, el que passa que és una obra de molt de nivell, de molta força, no? I per tant ho hem de fer bé i les coses no són ràpides, però això ho tirarem endavant. Aquesta és una ubicació que ens ha explicat aquí a la Ràdio Pública de la ciutat. En tenen d'altres previstos ja per on s'hauran d'ubicar aquests altres bé, dipòsits? Bé, en principi amb els estudis que nosaltres estàvem treballant abans d'estar en el govern, era carrer d'en Prim, era Juan Valera, a sota l'autopista, era la de Can Barriga, però si al final podem fer el dipòsit d'aigües pluvials a la plaça de la Mobba, per entendre'ns, la de Can Barriga seria la que aniríem a substituir, i després hi ha una altra que és, no recordo l'ubicació exacta, però és parlar de Riera Canyador, doncs el sobreeixidor de Riera Canyador. Mm-hmm. Molt bé, aprofito abans de preguntar-li per una altra qüestió per recordar als nostres oients que poden trucar i adreçar-se a l'alcalde per si tenen doncs, qualsevol requeriment, alguna opinió. El telèfon per participar a l'entrevista és el 93 395 4004, o bé també podeu participar via el nostre perfil de X enviant algun missatge participant-hi també o enviant una nota de veu o un escrit al nostre número de WhatsApp 689-81-63-73, 689-81-63-73. I sí, ara ja m'he de posar les ulleres per veure el número de telèfon, perquè si no, alcalde, no hi arribo. Vostè això també em passa. Va compartir també que s'havia sotmès a una intervenció, sí, ara sí, fa poquet sí. Per la vista, veig que sí. Ja està en perfecte estat. Molt bé, canviem de qüestió, perquè hem parlat de la MOPA, on durant anys han estat també com a residents artistes de la ciutat, i això ens fa pensar en l'antiga fàbrica de Muebles Rojas, on fins fa uns mesos també hi estava la fora dels Baus, i on l'anterior govern volia ubicar artistes locals després de remodelar la fàbrica. Com està aquest projecte? Pensen també doncs, en una idea similar? Tenim una idea, però no ens enganyem. O sigui, jo he de diferenciar entre el que és important, com és el trobar un espai doncs, per als artistes, amb el que és urgent, i estic centrat amb el que és urgent en aquests moments. Per què? Doncs perquè ens hem trobat un ajuntament, i jo ho repeteixo, amb molts de diners, però absolutament desorganitzat, on no hi ha cap contracte, o gairebé cap contracte, que estigui en vigor, on les assegurances estaven vençudes, on el contracte de neteja està vençut, d'edificis, del carrer, de la recollida d'escombraries, on el contracte de manteniment de semàfors està vençut, on el contracte de senyalització d'horitzontal, que són els que pinten els espais per les persones que volen deixar el cotxe, que tenen mobilitat reduïda, està vençut, i estem amb aquests temes que són els urgents més enllà del dia a dia, com pugui ser doncs, quan vols fer Carnestoltes, quan tens que contractar, quan vols fer Nadal, tens que contractar, totes aquestes coses. Per tant, ens hi posarem
però portem 8 mesos. Alcalde, en quin punt es troba el Consorci Badalona Sud? Ho dic perquè la darrera reunió amb el conseller d'Afers Socials es va acordar reactivar aquest organisme a principis d'any. Jo crec que està avançant bé. El detall exacte de les darrers dies no ho sé, perquè hem estat centrats en l'enfonsament de l'edifici del carrer del Canigó, però va avançant, i jo crec que abans de Setmana Santa podem tindre bones notícies de com s'acaba d'organitzar tot. La Generalitat, amb aquest aspecte, i el conseller s'ho està prenent molt seriosament, cosa que jo celebro, i per tant espero que abans de Setmana Santa puguem tindre bones notícies. També s'havia de trobar de nou a principis d'any amb Territori de la Generalitat per estudiar alternatives al projecte d'ampliació de la L1 amb el tema de les cotxeres i també dels tallers mecànics. Sí, ens veiem a finals d'aquesta setmana. Vaig veure amb la consellera abans d'ahir, que va vindre a Badalona, i vaig a la conselleria divendres. Avui em reuneixo amb el conseller de Sanitat, o sigui que no parem. Amb el conseller de Sanitat? Hi ha un projecte que és molt ambiciós, que la vaig començar a treballar en el segon mandat, en l'any 2020, que va quedar aturat, i que l'hem recuperat, un projecte molt ambiciós, que il·lusiona molt a l'Hospital de Can Ruti, a la Gutmann i la Carreras, que és treballar per fer una ampliació dels espais de l'entorn de Can Ruti, per situar-nos, per poder ampliar per un costat aquests centres de referència, les seves instal·lacions que ens ho estan demanant, i per poder també atraure amb aquest entorn a empreses del sector de la investigació biomèdica. No? I per tant, aquest és un aspecte que també avui parlarem amb la Conselleria de Salut Pública, de Sanitat, i que ja vaig avançar amb la primera reunió que vaig tindre la consellera de Territori ara fa 3 o 4 mesos, i que divendres els hi portarem segurament una proposta ja més treballada, i que en principi tant la Generalitat en l'any 2020 com les institucions sanitàries de l'entorn estaven molt d'acord. Clar, l'any passat, a més coincidint amb el 40è aniversari de la institució, no?, de Can Ruti, la mateixa direcció demanava més espais per créixer, tant pel que fa a les consultes externes com també pel que fa als centres de recerca que hi ha en aquest entorn biomèdic que és Can Ruti i en què s'ha convertit, perquè ja ho hem vist que han hagut de derivar part fins i tot al municipi del Masnou, i imagino que és en aquesta línia, no?, que es vol anar. Quina és la parcel·la? Ho dic perquè Can Ruti es troba en un entorn natural i entenc que encara hi ha disponibles alguns metres que no estan considerats verds. Em permetrà que, com que jo tinc les reunions aquesta setmana, molt de gust, si em convida la setmana que ve, vinc i els explico el que els tingui que explicar. Perquè coincideix aquesta setmana amb les dues conselleries que en aquests moments són més estratègiques per la ciutat de Badalona, no?, com és Sanitat i com és Territori. En algunes hi ha projectes que són comuns, que cal l'intervenció de Territori i evidentment també el Departament de Sanitat, no? Per tant, si vostè em permet, i abans d'adelantar res, perquè voldria parlar-lo, acabar de parlar amb la Generalitat, la setmana que ve, molt de gust, vinc i li explico els plantejaments que aquesta setmana hem fet a les conselleries. Imagino que amb la Conselleria de Sanitat també parlaran del cap del GORG. Sí, evidentment. El cap del GORG, les últimes notícies, i avui ja que ens expliquen, és que les obres tindrien que finalitzar durant el primer trimestre d'aquest any i, per tant, abans de l'estiu, obrir el CAP, que és molt necessari en una zona que està creixent a la nostra ciutat i que jo crec que es convertirà en una nova centralitat per Badalona, tot l'entorn del canal. I, per tant, allà estan venint a viure moltes persones dels barris de Badalona, estan venint a viure moltes persones de fora, i cal, un CAP, però cal també escoles, calen escoles bressol, calen molts equipaments que en aquests moments no tenim, i jo convido aquelles persones que m'estiguin escoltant que fa temps que no han passat per aquella zona que vagin a l'entorn del pavelló, que vagin cap a baix, a la Rambla del Gorg, i veuran les centenars i centenars d'habitatges que s'estan construint en aquests moments en l'entorn del canal i els que es construiran. Per tant, hem de tindre la ciutat preparada per donar els millors serveis. Avui, ara parlava, deia,
calen escoles, no? En matèria educativa també hi ha diferents debats sobre la taula. Justament començarà la setmana que ve el període d'inscripcions i també es parla molt de la necessitat o no d'una modificació de la zona d'escolarització, sobretot per evitar doncs, la segregació escolar, com apunta, per exemple, la Fundació Bofill. Què n'opina? Pues jo crec que s'ha de fer una modificació de la zona escolar. Per què? Doncs perquè a mi em sembla que el disseny actual està basat en un model de ciutat que ja no existeix. I per tant les necessitats són totalment diferents. I escolti, per què tots els nens de Sant Roc han d'anar amb una escola a Sant Roc? Amb la singularitat que té el barri, que tothom coneix. O per què una persona que ha comprat un pis a la zona del Canal, en el barri del Gorg, m'és igual, en el barri del Gorg, i té una escola a 400 metres, té que portar el seu fill a una escola a Sant Roc. I és competència municipal aquesta... No, és competència de la Generalitat, però, home, jo amb aquest tema suposo que la Generalitat escoltarà, no? Perquè qui coneix millor la situació de la realitat de Badalona és l'Ajuntament. I per tant, sí, jo crec que si l'Ajuntament planteja coses que tenen sentit, que tenen lògica, no té que haver-hi cap tipus de problema. Hi ha municipis no molt grans, però hi ha municipis que tenen una zona escolar única, per posar un exemple, no? Bueno, veiem quina és la millor fórmula, perquè també hi ha opinions de tot tipus. I aquesta és una modificació que pensa en plantejar el Departament d'Educació en aquest mandat? Pensem plantejar una modificació més realista amb l'actual situació de Badalona, intentant doncs, prendre la millor decisió, perquè, insisteixo, hi ha opinions de tot tipus. Alcalde, encara en col·laboració amb el govern català, més enllà del tema infraestructures, a principis d'any s'havia de posar en marxa el servei del Barnahus. Ahir, per exemple, s'estrenava el que s'ha d'ubicar, perquè se n'ubicaran prop d'una dotzena a diferents indrets de Catalunya, ahir s'estrenava el de Granollers. El de Badalona, quan estarà en actiu? Doncs és una informació que en aquests moments no tinc, però que la puc demanar i els hi fem arribar, però en aquests moments no la tinc a la memòria. Anem cap al Sant Cris, perquè tocant a Sant Cris, però al barri del centre, sí que recordo que en la darrera entrevista que vam tenir ocasió de fer-la aquí, ens va explicar que s'estaven converses amb el Cort Inglés, propietari del solar de Can Llames, per construir-hi habitatges, un 30% dels quals ens deia que serien de promoció social. No? S'ha avançat en aquest sentit? S'ha avançat i s'ha avançat molt. I jo crec doncs, que aviat ja podem tindre notícies. És un solar que pot portar 15 anys allà mort de pena o de rissa, cada un que digui, que pensi el que vulgui. I és un solar, un espai que és bàsic per la vertebració del centre, de Coll i Pujol, de dalt la vila, i per tant, no, per mi és una urgència. Quina és la meva prioritat? La meva prioritat és que amb plantejaments realistes, perquè clar, jo ja he escoltat de tot, que l'Ajuntament ha de comprar aquell terreny i fer una zona pública, un parc públic, fantàstic, a mi em sembla fantàstic. Aleshores, que diuen aquestes propostes, que em diguin d'on trec 50 milions d'euros o 40 milions d'euros si ho tirem endavant, no? Però ara anem a parlar en sèrio, a fer propostes realistes. I nosaltres estem treballant amb una idea doncs, que volem que hi hagi un gran parc, una gran plaça, un gran espai obert. Volem un equipament molt important per la ciutat, que ja tindríem alguna idea, però que em permetrà doncs, que fins que no ho tinguem més detallat, que crec que és qüestió de pocs dies o poques setmanes, val? No avanci quina és la idea que estem treballant. Val? Per tant, una gran plaça, que seria com el 70% de l'espai, un gran equipament, i després, evidentment, té que haver-hi habitatges perquè si sigui rentable en els propietaris dels terrenys. No? Aquesta és la idea que jo tinc, una gran plaça, un gran espai, té que haver-hi una comunicació... Està tancat l'acord amb el Cort Inglés? No, estem molt avançats, però no pot... Abans de tancar l'acord amb el Cort Inglés hem d'acabar de parlar amb la Generalitat de Catalunya, també, perquè no podíem aprovar-ho nosaltres i que la Generalitat no ho aprovés. Aleshores ho hem de parlar. Però sí que està molt a prop de tancar-se la idea que volem, que és el primer pas, vale? Després de 15 anys. Aleshores hi ha un tema de comunicacions, es té que vertebrar el barri, es té que urbanitzar els carrers de l'entorn, o sigui, és una operació de transformació del barri, del centre de la vila i de Coll i Pujol
importantíssima, importantíssima, i que crec que aviat tindrem bones notícies. Tenim forces trucades ja d'oients, així que a mi m'agradaria tractar abans alguns temes, però haurem d'anar una miqueta ràpids. Ara fa uns dies, sobre la bocina, afirmava que Badalona i també les Palmes de Gran Canària volen acollir tant la Copa CB l'any vinent com la Supercopa Endesa d'enguany. És així? Sí, jo vaig estar parlant amb el president de la CB fa 3 o 4 mesos, li vaig dir que Badalona volia acollir la Copa el 2025, 2026, m'és igual, i hi ha més ciutats que són rivals nostres, i hi ha una dificultat. Quina? Que a l'edició del 2000, i no ho dic jo, és el que em van dir, que a l'edició que es va fer a Badalona no es van vendre totes les entrades. I com si acostuma a passar? Com és una sempre diferència? Ha passat. Com per exemple ha passat a Màlaga, o com ha passat a altres ciutats. Aleshores, bueno, aquest és un problema. I a què s'atribueix? No sé si hi ha més espai a les grades d'un olímpic a Badalona. No, té a veure o no? No té a veure. Doncs no ho sé. A què s'atribueix que a Badalona no ho fan vendre totes les entrades? Doncs no ho sé. Això fa que no sigui tan atractiva la ciutat, de cara a tornar a acollir. Això fa que la ciutat és atractiva, però que per l'ACB, a la millor, no és tan rendible vindre a Badalona. I ho deixo aquí, a part d'alguna coseta més que no entraré perquè ningú digui que vull entrar en temes polítics. Això pel que fa al bàsquet. I pel que fa al futbol, el juvenil del Badalona disputarà la final a 4 de la Copa del Rei. Si els dos equips catalans, ara el posarem una mica en un compromís, però es classifiquen per la final, Badalona i Espanyol, i hem de dir que vostè és pericú, sí, no? I de tindrà, Badalona. I de Badalona. Tindrà el cor dividit o no? No. Per qui es decantarà? No, evidentment per Badalona. Sense cap tipus de dubte. I també li dic una cosa, o sigui, Badalona no és conscient de la matxada, permetin que li digui, que estan fent els nois del juvenil del Badalona. O sigui, un equip com el nostre, que és un equip modest, molt modest, que hagi arribat a la Final Four de la Copa del Rei i hagi eliminat el Barça i s'hagi eliminat a diferents equips, això no tornarà a passar molt de temps. I, per tant, aquests nois doncs tindran el meu suport i on desplaçaré a Oviedo, el que és la final la setmana que ve, i evidentment, doncs, guanyin o no guanyin, tindran el reconeixement de la ciutat que es mereixen. Així els hi vaig dir, vaig estar l'altre dia veient un partit, no els hi vaig furtar sort, però després vaig estar parlant amb ells i així els hi vaig dir, doncs, que crec que estan fent alguna cosa molt, molt gran, molt gran, perquè al final en el bàsquet estem acostumats, no? I la penya és un equip de primera divisió, però a Badalona no. El Badalona és un equip modest i, per tant, aquests nanos es mereixen el millor dels reconeixements i així ho farem. Va ser precisament en un esdeveniment al camp del futbol de Sistrís on la coordinadora d'esports de l'època el va acusar de sacsejar-la violentament pel que el va acabar denunciant. Vostè ahir ja va desmentir en l'època aquests fets i ahir justament explicava també en el seu perfil de xarxes que aquest tema havia quedat tancat. Sí, o sigui, jo em sorprèn, no?, que després de pocs mesos de les eleccions municipals s'inventin una denúncia d'assetjament masclista quan a part hi havia 300 testimonis i que quan passin les eleccions deixin morir el tema, doncs a mi em sorprèn molt, no? A mi em sorprèn molt, a mi em hagués agradat, però escolti, si haguéssim arribat al judici, jo hagués portat els 25 testimonis que tenia al meu costat, que ja ho havíem parlat, i haguéssim dit el que va passar, que va ser absolutament res, una invenció per perjudicar-me electoralment a pocs mesos. I això no és una que se li va torçar el cervell amb aquesta senyora, sinó que això forma part d'una estratègia del Partit Socialista, on hi va participar de manera molt activa la regidora Teresa González, que la va acompanyar a posar la denúncia i es va oferir com a testimoni d'uns fets que sap perfectament que eren falsos, com s'ha demostrat, perquè han deixat morir el tema, no? Per tant, escolti, a mi em sembla que fer aquest tipus de política tan bruta tindria que estar totalment prohibit, vull dir, tindria que ser inadmissible. A partir d'aquí, com ahir vaig dir, doncs jo perdono, però
però tampoc no ho oblido, perquè personalment m'han fet molt de mal. Abans he demanat, m'ha explicat, millor dit, el feedback de la seva respecte a la Copa del Rei. Ara m'agradaria demanar-li per quin és el feedback que s'ha obtingut després de la celebració del Nadal, no? Amb aquesta gran aposta per l'Arbre del Gorg, que es va encarregar també un parell d'informes. No sé si ja tenen els resultats. Tenim un informe, el que passa doncs, que ha agafat alguns paràmetres que els tenen que corregir, val? Però ha estat espectacular. Ha estat espectacular, ha tingut un impacte de moviment de gent molt potent, molt potent. Tenen les xifres? No les tinc exactament, però perquè tenen que ajustar uns paràmetres, però sí que estem parlant de centenars, de milers de persones que han passat per allà, no? Aleshores, hi ha una realitat, és que ha estat un èxit rotund. Aquells que ho criticaven al principi han anat callant i jo tinc una aposta, que és l'any que ve ens hem de superar. Encara més alt. Segurament, no tan sols més alt, que vull que sigui més alt, no diré quants metres, perquè si no fos bé a l'alcalde de Vigo i diu, fos millor, va ser un home... Després entren batalles. Batalles simpàtiques, però sí que creiem que fos l'experiència, i m'ho ha dit molta gent i crec que estic d'acord, aquest primer any va ser una experiència, hem d'acabar de completar l'entorn, que no estigui l'arbre sol, sinó que tindrem que posar doncs, unes casetes, unes activitats en l'entorn. Aquella fira de Nadal que va durar un cap de setmana, allargar-la potser més alguna dies? Alguna idea, sí. A mi m'agradaria, que volia veure, però no he pogut anar a veure. Pues, al centre d'Europa es veu que hi ha una sèrie de comuns per Nadal, es fan com unes casetes, que és com uns poblats, de Nadal, que són molt macos. A mi em vaig agradar fer una cosa així, volia veure-ho, però al final no he pogut, però ho completarem i farem activitats a l'entorn. Ja que parlem d'elements festius i per ja cert, passarem ja, a les ja preguntes. Ja ho estem preparant. Ja ho estem preparant. Ja estem preparant el Nadal de l'any que ve, perquè si no arribarem. I aleshores ens passarà com a socialistes, que el dia 23 de desembre encara estaven col·locant llums i la meitat van quedar per posar. Ja que parlem d'arbre de Nadal, parlem d'un altre element festiu, perquè en res ens plantarem el mes de maig i tenim curiositat per saber com ha de ser el dimoni, que vostès ja el coneixen. El dimoni ja el coneixem. S'ha de donar a presentar El presentem la setmana que ve, em sembla, si no ens equivoquem. I divendres el presentem i, per tant, és un... jo he vist la fotografia. És un dimoni reivindicatiu, com és tradició? Sí, em sembla que sí, que és reivindicatiu. Sí, sí. I bé, a mi m'agrada. Ha hagut una mica de polèmica en determinats sectors, perquè diuen que s'ha canviat el jurat. Escolti'm, nosaltres volem canviar moltes coses. I el jurat no és una cosa que sigui bíblica, que tingui que estar dels temps per als temps. Aleshores, s'ha canviat el jurat aquest any, l'any que ve també es tornarà a canviar, i no passa absolutament res, naturalitat i normalitat. Si estan preparant ja el Nadal, les festes de maig ja ho deuen tenir tot tancat. Estan avançant bastant bé, artistes... I... algun que ens pugui avançar? Sí, però miri, jo és que tinc 56 anys i m'he quedat doncs, una mica... endarrerit, necessita no? Preguntar al seu fill, als seus fills, no, per no, els grups els meus de música. No, perquè també els meus fills tenen 17 anys i tal, i estem buscant una cosa una mica transversal, no? L'artista que actuarà el dia 10 al vespre, ja el tenim, no li diré, però ja el tenim. L'agrada a la gent pues, de jove. No? Com nosaltres, alcalde, no? Com vostè, jo ja estic... I després sí que li puc dir doncs, coses que jo conec personalment. I que, escolti, doncs tindrem, per exemple, uns tributs molt potents. Ve el millor tribut i li dic... no li dic, perquè si no després els... Home, digui mal, perquè clar... Venen dos tributs molt potents, que són... s'han anat a buscar i tal, per alguns concerts, no? Però no dic res, perquè si no després em renyaran. Vinga, que... a veure si els oients tenen més sort i li aconsegueixen arrencar alguna cosa més sobre les festes o algun altre tema. Aprofitem per... I després hi haurà una altra novetat, hi haurà una altra novetat important... Que no em dirà, o sí? ...de les festes que no li diré en relació al mocador, vale? Però no me la dirà. No se la diré. Molt bé. Ara no se la diré. Anem amb la primera trucada. Rosa, què tal? Molt bon dia.
Hola, molt bon dia. Bon dia, senyor alcalde. Bon dia. A veure, estic tinc moltes ganes de saber. A veure, les obres de l'aixecament del tren d'aquí del canal, a veure quan començarà, perquè veig que estan durant massa, estem donant massa volta. Vale. Quan començaran? Doncs pues miri, vostè ja ha vist que aquesta setmana hem pogut recuperar i hem tirat endavant l'enderrocament d'Eduard Maristany, que el mur ja està tot avall, ahir vaig passar per allà, està tot avall, i en relació a la gran obra tan important que diu la veïna d'aixecament del moviment de la via del tren per connectar el canal amb el port, la meva intenció, el que passa que ha sortit un partit problema, però la meva intenció és que aquestes obres puguin començar abans de Setmana Santa. Abans de Setmana Santa, inici de les obres d'aixecament de les vies del tren. Si resolem un petit problema que tenim en aquests moments que ha sorgit. Un problema sobre... Un tema tècnic. Molt bé. Bueno, Rosa, gràcies per trucar. Confio totalment a lo que vostè m'està dient. Confio... Sí, que està treballant, sí. Rosa, confio en funció del que jo li dic, que és el que jo crec. Abans li posaven horitzons a 2 anys, a no sé quan. Ara li poso un horitzó a 30 dies. Sí. Però hi ha un tema tècnic que no depèn exclusivament de l'Ajuntament de Badalona ni de Marina, que hem de resoldre. Rosa, gràcies. Sí. Molt bon dia. Tenim una altra trucada. Francesc Castillo, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia, senyor alcalde. Bon dia, Núria. Bon dia. Dos temes, com sempre. Primer, la nostra satisfacció per l'anunci d'un equipament públic al barri, cosa que venien reclamant des d'anys i anys i anys, des de nosaltres, des d'aquesta associació de veïns. Però n'hi ha un tema que se nos queda penjat, i és que nosaltres, el dia 30 de gener, quan vam tindre una reunió amb el seu primer tinent d'alcalde i regidor d'Urbanisme, quan vam parlar d'aquest tema, precisament, entre molts que vam parlar, no havia res encara d'aquesta sala d'estudis. Nosaltres ho vam preguntar, què volíem. Nosaltres, com sempre, vam fer saber quines eren les nostres... el que nosaltres pensàvem que tenia que ser-hi, aquests 1.626 metres quadrats. Se vam acordar que se nos consultaria abans de tirar res endavant, i bueno, tenim, i al cap d'una setmana surta que tenim una sala d'estudi de 400 metres, però no se nos diu res de que van a quedar aquests 1.227 metres que encara queden, i que no sabem a què se van a dedicar. Voldríem saber-ho, perquè, esclar, som molt de metres, nosaltres sempre hem lluitat per... Gràcies, Francesc. Com que ens queda poquet temps, doncs necessitem brevetat, sisplau, Francesc. Sí, doncs, bueno, voldríem saber això i recordar-li, ja el segon tema lo deixo, ja tindrem temps un altre dia, recordar-li al senyor alcalde que se li va comprometre a trucar-nos després de festes per tindre una reunió i explicar-nos com anava a evolucionar el barri, encara i poder-ho explicar a los veïns, i encara ho estem esperant. Moltes gràcies. Gràcies i bon dia. Moltes gràcies. Home, anem a veure, l'associació veïns diu que m'estan esperant i m'estan reconeixent que la setmana passada fan reunió amb el primer tinent d'alcalde, o el segon tinent d'alcalde, vull dir que estem informats, no? Anem a veure. Els 400, estem parlant d'un local on en una part hi va la sala d'estudis, que serà una cosa que estarà molt bé i que ha agradat molt en el barri, i a la resta de metres, amb tota probabilitat, serà un espai municipal on posarem algun tipus de dependència que fa falta i que creiem que es té que ampliar, unes dependències d'un servei municipal, que es té que ampliar, i creiem que és bo que vagi doncs, amb aquella zona. Probablement serà aquesta la proposta, i quan la tinguem definitiva els hi presentarem a l'associació i a la ciutat. Unes dependències que no sé si ja es poden concretar. No, encara no, fins que no ho sapiguem segur. Isa, bon dia. Hola, buenos días, señor Xavier. Mire, buenos días. Era para preguntarle el asunto de las limpiezas de las calles. Se nota que hay más limpieza, pero queda mucho todavía. ¿Y si entran los contenedores en la nueva empresa? Vale. ¿Vale? Buenos días, contesto. Hemos aumentado en 1,5 millones la partida de la limpieza. Ha mejorado, pero es del todo insuficiente. El servicio está vencido desde hace
3 o 4 años, hemos iniciado el nuevo proceso de licitación para tener un nuevo servicio a finales de este año. En el nuevo servicio de limpieza habrá más barrenderos, más vehículos, más camiones, y también se van a cambiar todos los contenedores, y en algún caso se pondrán contenedores inteligentes. Por tanto, durante el año 2025 la ciudad va a sufrir en positivo, sufrir una transformación espectacular en positivo en el tema de la limpieza. Hortensia, molt bon dia. Molt bon dia. Bon dia a tots. Senyor Albiol, miri, he estat en el soci sanitari del Carme per segona vegada, un 10 elevat per tots els sanitaris, però aquest centre necessita molta intervenció. Jo li demanaria que hi passés, que anés en el segon pis, en la zona blava, i doni un cop d'ull només passejant. Molt bé. Em diuen que sigui breu perquè li diria moltes coses. Però... moltes gràcies, i gràcies per dir que el servei està molt bé. És cert? Sí, fantàstic. Sé que... La segona vegada, els hi dec tot, l'amabilitat, els cuidados, tot. I una altra cosa molt important. Molt ràpid, Hortensia. Sí, vam fer un escrit per protestar pel menjar, que no és adequat, per la geriatria, que tots, quasi bé, tots érem operats de fèmur, i el menjar proteïna zero, i de molt mala qualitat. Ens van respondre que ho tindrien en compte, però han passat... Ara li contesta l'alcalde, Hortensia. I això no ha anat endavant. Sisplau, ajudi els avis. Gràcies, bon dia. Ho tinc molt clar, i jo els avis els hi tinc molt, molt d'apreci, perquè sé que m'entenen a mi també. Anem a veure, el tema del soci sanitari del Carme, que depèn de Badalona Serveis Assistencials. Soc conscient del que explica la veïna, ho tenim en ment per treballar. Pensi una cosa, que ara el que hem destinat és 9 milions d'euros a ampliar l'hospital. O sigui, estem posant molts diners, és l'ampliació més important des que es va construir el nou hospital. Després del nou hospital passarem al sociosanitari, no tingui cap tipus de dubte. I en relació a la qualitat del menjar, parlaré amb la gerent perquè s'hi posin en sèrio. Gràcies. València, què tal? Molt bon dia, ens queden dues trucadetes. Sí, hola, bon dia a tots. Bon dia. Hola, volia preguntar-li, soc en València i truco aquí de la Morera. Volia preguntar-li a l'alcalde García Albiol que d'això de la Càcia, que si és cert, i que vaig sentir dir-li que després de tantes especulacions del còmic i tal, em faria, jo sempre dic, un multiuso, no? O sigui, el conservatori i l'auditori, que seria per mi genial, el viol. Seria genial, a part que sigui un músic, perquè de la forma que estem a l'escola industrial, que no hi cabem, dona pel molt la Càcia. I seria no un equipament de ciutat, que sí, sinó un símbol com el pont del petroli o un museu. I us ho dic, Xavi, si feu això, seria encertat al 100% després de fer tantes especulacions. Gràcies, però, València. El que sap d'això, contacteu amb el Mareu Barea, que sap molt d'això. I després, volia dir-te, per acabar ràpid, lo de la plaça Vall de Roda d'aquí de la Morera, aviam com està, perquè això està fet una braga, Xavi. Vinga, endavant. Gràcies, començo per al principi. La CACI no hi ha cap tipus de dubte que serà el nou conservatori de Badalona, la nova escola de música moderna de Badalona. Tindrà dues sales d'actes, auditoris d'unes, ja que són 150 o 200 persones, ara m'estic equivocant, cada un. Em puc equivocar, no dic que m'estic equivocant, em puc equivocar. I també tindrà una sala d'estudi annexa, amb una de les ales a la planta baixa, que ha agradat molt en els responsables del conservatori de l'escola de música, perquè un dels problemes que diu que tenen molts de pares és que la millor, doncs, el nen o la nena comença la classe a una hora determinada, la tenen que deixar una hora abans i no saben què fer, i per tant podran estudiar allà. Però serà oberta a tots els ciutadans, la sala d'estudi. Sobre la plaça Bac de Roda, La plaça Bac de Roda falta per arribar, perquè vaig estar fent una visita fa un mes aproximadament i vaig veure que no hi havia branes exteriors.
falta per arribar, si no han arribat ja les branes exteriors, faltarà posar un semàfor que està demanat i té que arribar de no sé on, deu arribar de la Xina o de l'altra part del món, perquè fa no sé quan que l'hem demanat i no ha arribat al semàfor, com si fos, bueno, em sembla que és molt complicat, i acaba algunes millores, però la idea és poder-la obrir al públic, en els veïns, durant el mes de març. Tenim una última trucada. Sara, molt bon dia. Hola, buenos días. Buenos días, señor alcalde. Mire, yo tenía una preocupación porque tengo dos adolescentes que van a Carpastitus y yo una vez le hablé con usted y le pedí pues que había poca vigilancia, había poca policía, y quiero agradecerle pues que eso se ha corregido y es verdad que ahora tenemos más gente que vigila, más policías, y que por favor continuemos así. Nada más y gracias. Gracias. Este es un tema que preocupa a muchas familias. Me empieza a preocupar a mí personalmente también, porque mis hijos ya van a hacer 17 años el mes que viene. No, pero es cierto, hubo una ola de robos a la salida, los viernes especialmente, que es cuando van los más jóvenes. Nos hemos tomado muy en serio, cada viernes tenemos ahí controles potentes de Guardia Urbana, también Mossos, nos ponemos de acuerdo con Mongat, y yo creo que está funcionando muy bien. Hay algunos problemas puntuales con vecinos, con actos de gamberrismo en vecinos de Manresa. Ahir vàrem detindre amb un delinqüent, per no dir una altra paraula, que amb una pedra anava trencant els vidres dels cotxes dels veïns del Manresa. Va detindre la Guàrdia Urbana, i el que desitjo és que es passi una temporada a la presó i que després el tornin al seu país. Alcalde, aprofito també per preguntar-li, perquè ara fa uns dies explicava que s'havia reunit a Madrid amb els responsables també de costes per parlar sobre les platges. Sí, sobre el tema de platges li vaig traslladar dues preocupacions sobretot que tinc. La primera, a l'estat doncs, que estem perdent sorra, a la major part de les platges, i la segona, l'estat en què es troben alguns espais del passeig del litoral de Badalona, més concretament a la zona doncs, més propera al Manresa, on doncs, hi ha dutxes que estan descalçades, on apareixen pedres, on apareixen roques, construccions, etc. Hem quedat que parlarem amb l'àrea metropolitana, jo ja he parlat amb el vicepresident de l'àrea metropolitana, i el Ministeri s'ha compromès que abans que comenci la temporada de bany a posar sorra on es pugui i entre tot retirar doncs, també les pedres o els elements que hi ha que són perillosos i que molesten. S'actuarà pel que fa també a un curt termini en la instal·lació d'espigons per mirar que aquestes actuacions no siguin temporals? El Ministeri no està en la línia d'instal·lar espigons. I pel que fa a l'espai comprès entre Montgat i Badalona, l'espai de l'antiga Legia Conejo, en aquí tenen previst també una actuació? A mi em van dir que sí, el que passa que tampoc no em van entrar en el detall perquè no correspon a Badalona, la major part d'aquest terreny, i la propietat tampoc no és de l'Ajuntament, és de l'àrea metropolitana de Barcelona, però pensa en dur a terme algun tipus d'acció, com a mínim és el que em van dir. Jo em vaig centrar més en el terme municipal de Badalona. Molt bé, doncs alcalde de Badalona, moltíssimes gràcies un cop més per venir aquí a la Ràdio Pública de la Ciutat i compartir aquesta estona amb l'equip del Badalona Matí. Que vagi molt bé. Gràcies. Adéu, bon dia. Bon dia.